recerca de divulgar la història nostra més propera, tenim la primera conferència de Riverdú, que com tots sabeu és de Castella, és llicenciat en història ja des de l'any 2000, o sigui que ja fa 15 anys, i és doctor en arqueologia des de l'any 2014, des de l'any passat, des de maig de l'any passat. Enric ha sigut, quan va acabar la carrera, va ser becari de col·laboració de l'àrea d'arqueologia del Departament de Prehistòria i Història Antiga, Arqueologia, és un departament molt llarg de la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de l'Alacant. La seva tesi de llicenciatura, o tesina, o part es diu treball d'investigació del doctorat, va ser sobre un arqueòleg, un dels primers arqueòlegs que va haver a la universitat, a la ciutat d'Alacant, que era Francisco Figueras Pacheco. Francisco Figueras Pacheco va fer unes excavacions en l'Albufereta, en una necròpolis ibèrica. I Enric el que va fer és estudiar totes aquestes excavacions i fer el treball de llicenciatura. Aquest treball de llicenciatura es deia Francisco Figueras Pacheco i les excavacions en la necròpolis ibèrica de l'Albufereta d'Alicante, 1934-1936. Va obtenir la classificació del Cedric Cum Laude i va ser premi extraordinari de llicenciatura. I aquest treball es va publicar ja més tard, en el 2005, en el Museu Arqueològic d'Alacant, en el Marc. Bé, des de l'any 1997, per a la formació de la gent que vol estudiar arqueologia, normalment entre els estius començàvem a anar a excavacions. Doncs bé, Enric ha estat en desenes d'excavacions, com en l'oral de San Fulgencio, el monestir d'Elda, el Cabeza Redonda de Villena, els Valls de la Reina de Calp, la Ràbida de Guardamar, l'Alcúdia d'Elx, la Serreta d'Alcoi, Segòbriga, en Conca, en Cerrices, en Empúries, en Girona, en el Torno de Mirateda, en Ellín, en Albacete, en Coimbra, en Llobella, i també en Túsculú, en una muntanya de Porcio Catone, en Lazio, en Itàlia. En aquestes excavacions, Enric ha fet un poc de tot, o sigui, en un principi, quan era d'estudiant, doncs, ha estat treballant, el que fèiem, el que hem fet sempre, és treballar en excavant i anant fent treballs de dibuix, de signatura de les peces, de localització de les peces en la zona. I quan ja ha sigut més tard, ha sigut pràcticament, tu has portat també alguna excavació com és del Vall de la Reina, com de la Illeta dels Vallets i del Campell. També, quan els anys 1998 i 99, quan vam fer les excavacions en el castell, Enric va participar eventualment en aquestes excavacions. Entre l'any 2002 i 2005 va ser becari. La FPU, de formació de professorat universitària, i es va començar ja a especialitzar-se, conforme va començar a especialitzar-se en la cultura ibèrica, en les quartes i de licenciatura, va seguir especialitzant-se en aquest tema. La cultura ibèrica és una cultura molt ampla i ell s'especialitza, jo crec que és pot ser que siga el que més sàpiga de ritus funeraris de la cultura ibèrica dintre del País Valencià actualment. Perquè són... No, no. Penseu que són coses molt concretes del treball i de coses molt concretes del treball la fent ser una visió general de la cultura. Bé,
va ser tècnic en, el, en la Illeta dels Vallets, com ho hem dit abans, en el 2006, i des d'aquest any forma part de l'equip d'arqueòlegs del Marc. Desenvolupa la seva labor en el gabinet de col·leccions investigadors en funció i té la funció de catalogador, col·laborant a més en l'edició de publicacions i muntatge de diverses exposicions. En el 2011 va ser en el comissari de l'exposició Imatges de la vida i mort, figures femenines de terracota de la necròpolis ibèrica de l'Albufeta. Bé, Enric té desenes de publicacions conjuntament amb els altres científics, però també soles de coses que estan trobant en les excavacions. Ha publicat en moltíssimes revistes especialitzades en arqueologia, també en revistes de festes, la revista de Castella també n'hi ha, té alguna publicació, i també té el llibre publicat de la seva tesi de licenciatura. I ara estan en vies de publicació, acabant de parlar, i va dir que està acabant de retocar la publicació de la seva tesi doctoral. Bé, jo crec que Enric ara mos postrarà una sèrie de materials que s'han trobat en el castell de Castalla, primerament en superfície, mateix el dibuix que hi ha ahir, el tester de ceràmica que hi ha ahir, el vaig trobar jo, ell me'l va demanar, ell va estudiar els meus materials, i després també les troballes que es van fer després en les excavacions anteriors a la restauració. Doncs pues, vosaltres, Enric. Moltes gràcies, Pedro. Ha sigut molt generós en alguns aspectes, i altres són els deberes, però en realitat molt generós en les coses que m'ha dit. Com és de rebut, abans de començar, donar les gràcies al Centre Cultural i sobretot a la figura de Paco, que sempre em va tindre en ment, va comptar amb mi per a fer aquesta xerrada i espero estar a l'altura de la confiança que ha dipositat en mi. I em fa pensar en les coses de la vida que anava a dir-nos que uns tantíssims anys després, jo d'igual, estaria jo així i vosaltres ja he sentat, després d'haver sigut professors meus fa tantíssims anys. Repetis que intentaré estar a l'altura. El tema que se m'ha plantejat és un tema que té poc a veure en la meva tesi, en la meva línia d'investigació, però per fet de ser de Castalla, per fet de que jo era estudiant d'arqueologia, per fet de que enfront de ma casa veia les terreres del castell a final dels anys 90, que estaven excavant en el meu castell, jo volia pujar i volia veure què estava passant allí, i com ha contat Pedro, em vaig acostar, vaig veure que estaven excavant, vaig participar com a col·laborador i veient que era una excavació, que la grossa de material que apareixia en les excavacions era medieval, perquè era un castell medieval, en diverses fases, però una fase islàmica, una fase feudal, però medieval, a fi de comptes, però en canvi apareixia ceràmica ibèrica, que era el que a mi m'agradava, se'm va suscitar un interès per continuar aquesta investigació i a poc a poc vaig anar indagant, i el que presentaré en aquesta xerrada seran els resultats d'aquesta línia d'investigació que va començar en aquella època. El tema de la cultura material o el tema de la ceràmica, com veureu, vaig a parlar bàsicament de ceràmica, és un tema molt extens i molt àrid, sobretot per a la gent que no està posada en aquestes coses. Per això he preparat una presentació molt gràfica, molta imatge, molt dibuix, molta fotografia, que intenté que amb la que intentaré que m'entengueu, que entengueu les meves paraules. Bé, abans de començar, abans de parlar del castell, de les ceràmiques, de tot allò, el que hi ha que parlar és dels ibers. Qui eren els ibers? Els ibers eren una... S'entén que els ibers és, en poques paraules, el poble preromà, la cultura preromana que n'hi havia ací, que ocupava aquestes terres, abans de l'arribada de romans.
La cultura ibèrica és una cultura que s'extén des del sud de França fins a l'Andalusia occidental. I, però no és una cultura uniforme, presenta particularitats regionals. De fet, hi ha autors, hi ha investigadors que més que de cultura ibèrica parlen de cultures ibèriques. Aquestes regions tenen, com dic, una sèrie de particularitats que les fa úniques, però al mateix temps, en totes elles, hi ha una sèrie d'aspectes que les uneix. Per exemple, la ceràmica és un d'ells, després aniré a cantar. I entre totes aquestes regions, les que podeu veure en este dibuix, en la que ens trobem és en la Contestània. Els ibers no es denominaven entre ells contestants, sinó que el concepte de Contestània és un concepte que ens han transmès els historiadors romans, és a dir, erudits, que escrivien temps després d'haver desaparegut la cultura ibèrica. Parlaven d'aquestes terres com les terres dels contestants, diferenciant-nos de les altres cultures ibèriques que hi havia al voltant, dels heretans al nord, dels bastetans al sud. I al parlar de la Contestània, per aclarir-nos, la Contestània és un territori que s'extendria bàsicament per les terres actuals de la província d'Alacant. Hi ha autors que allarguen un poc més per al nord, per a l'oest, cap a una part d'Albacete i la part nord de Múrcia fins a Cartagena. Quins són els denominadors comuns d'aquestes gens que vivien en la Contestània? Pues, a més de l'extensió geogràfica, la cultura material. Hi ha una cultura material que els uneix. És una regió on les manifestacions escultòriques són molt riques, la ceràmica pintada és molt particular, que es documenta un tipus d'escriptura molt particular que es diu escriptura greco-ibèrica, de la que no anem a parlar, però sols informar-vos, no? Dir-vos aquestes coses. I sobre els límits parlen autors clàssics, com he dit, com Estrabó, Plini, Ptolomeu, però tampoc en aquests temes anem a aprofundir. Com veu, hi ha una xicta representació dels... Estan marcats els jaciments més representatius i ja focalitzant un poc més l'àmbit d'estudi, la nostra comarca, no? La Foia de Castalla, segur perfectament on es troba, en la part nord de la província, l'actual província d'Alacant, una vall envoltada de muntanyes i el castell es troba en una posició aproximadament central, lleugerament cap a l'oest, però en una posició molt cèntrica, dominant perfectament tant els accessos, tant la vall com els propis accessos a aquestes terres de la vall. A l'hora d'estudiar les empremtes, no? el títol de la xerrada, no anem a localitzar més, no coneixem més que les empremtes, les huelles, no? les manifestacions físiques dels ibers en el castell. A l'hora d'estudiar els ibers en castellà, les fonts d'informació que podem manejar, que podem utilitzar, són, en primer lloc, les notícies antigues, les mencions indirectes, temps després, les primeres obres que parlen de l'antiguitat o de la cultura ibèrica de forma sintètica, són les primeres obres de síntesi, la carta arqueològica de Frederic Cerdà, a un costat, és un treball pioner que va donar pas a investigacions com la meva, el registre material de superfície i el provinent de les excavacions arqueològiques de finals dels 90, que és fonamental, no? El castell s'excava, per fi, a finals dels 90, amb una intenció de musealitzar-lo i posar-lo en valor, i aquestes excavacions són les que ens proporcionen una sèrie de restes materials que són la base, junt amb els materials de les prospeccions de Frederic, d'aquesta investigació. I finalment, a partir del recull de totes aquestes coses, els estudis recents que amb el pas dels anys han anat publicant-se sobre la qüestió i que han anat matisant i completant el coneixement que tenim en l'actualitat sobre el poblament antic i el poblament ibèric en concret a la Foia de Castalla. Com he dit, el punt de partida són les notícies antigues i com a notícies, les notícies antigues sobre les excavacions, sobre l'arqueologia a Castalla i en Castell en particular, no podem oblidar les excavacions que es van fer en els anys 30 a les portes de la Guerra Civil per una sèrie d'aficionats del poble que van pujar al castell i van començar a excavar. Ja està.
van obtindre una sèrie de... a fer clots, a fer túnels, i van obtindre una sèrie de materials, alguns dels quals els coneixem per fotografies, com les que mostre. I inclús una notícia que va ser publicada a un diari republicà, el Diario Gráfico, crec que es deia, sí. L'any 35, on feia menció, en el vocabulari eixe molt de l'època, molt rimbombant, los hallazgos de las civilizaciones, i tot el rotllo este que estava molt de moda, molt literari i tot, parlaven de forma molt solemne, d'aquestes excavacions. En les fotografies es veuen, en el retall de premsa, es veuen una sèrie de candils, de llànties islàmiques, una tinalla, plats, i en les fotografies destrals de pedra polida, una punta de fletxa, i, per exemple, una sèrie de fragments que no s'aprecien molt bé, monedes, i ens feia pensar, no, que aquestes fotografies, aquest material, ens feia pensar ja que no tot podria ser medieval, que podrien haver indicis d'altres cultures o d'altres civilitzacions que havien poblat el cim del castell. Temps després, en l'any 72, Enrique Llobregat és una figura pionera de l'arqueologia alacantina, va ser director del Museu Arqueològic durant molts anys, i és, entre altres coses, és conegut per les seves investigacions sobre la cultura ibèrica. De fet, publica un llibre que és una referència per a tots els que ens dediquem a estudiar els ibers, que és, esta és la portada, La Contestena Ibèrica, és un llibre publicat l'any 72, on parla, de nou esta denominació de la Contestània, no? És molt reveladora, parla de tots els jaciments, de tota de la cultura ibèrica, en aquestes terres. En les nostres terres fa un recull, fa un inventari, fa un catàleg i explica les troballes en tots els jaciments que es coneixien per aquella llibre. I entre ells, en el número 83, com he marcat, està el castell de Castalla. Ell ja tenia coneixement a partir d'aquestes dimensions antigues, i també d'altres, imagina, d'altres comentaris, d'altres pesquises que ell faria, de que en el castell de Castalla hi havia una sèrie de materials que parlaven de que els ibers estarien així. De fet, les seves paraules són les que indica baix de tot. Ell parla que així es va trobar ceràmica ibèrica pintada, italo-griega, que és una denominació molt de l'època, serien ceràmiques vernissades, i terra sigillata, que és una, com explicaré més tard, és un tipus de ceràmica de vaixella fina d'època romana, és a dir, que hi havia materials ibèrics i materials romans. Així, jo ho intuïa Llobregat a partir del poc coneixement que hi havia en aquella època. Curiosament, després d'aquesta aproximació tan científica i tan metòdica, tan escrupulosa, 10 anys després es publica La Crònica de Castalla. És un llibre molt en la línia de les cròniques més del segle XIX que del segle XX, en quant a té moltes carències, sobretot a l'hora de parlar de l'antiguitat, fins que no arribem a l'edat mitja, i sobretot en quant a temes eclesiàstics i època moderna, on hi ha més documentació, la crònica és un poc més específica o més completa, però quan parla dels períodes més remots és molt vaga i plena d'invencions i fa molta fantasia. Dins d'aquesta fantasia està el tema de... és la idea que sempre ha circulat pels caps de tots, els que vivim en Castalla, la semblança en Castrum Album, Castrus Altus, Cartala, barbaritats d'estes que no tenen ningú tipus de fundament. Les derivacions dels conceptes, de les topònims antics, no són tan senzilles com pareixen en un principi, no? Castalla sabia, esta autora, però no havia sigut ella, havien sigut molts abans d'ella, relacionament Castalla amb una sèrie amb unes ciutats que citaven els autors grecollatins, sense ningú tipus de crítica. Inclús arriba a afirmar que Amílcar Barca, el famós, o un dels famosos cacics o capdills cartaginesos, va morir així. No tenia llocs on morir, va morir així mateix, a Castalla. En l'actualitat se sap que va morir víctima de les ferides rebudes en una batalla, en Eriquer, que estaria en Albacete. Temps després, arriben finals dels 70, Frederic comença les seves investigacions, la seva tesi de llicenciatura, la seva tesina, sobre la carta arqueològica de la Folla, i identifica una sèrie de jaciments ibèrics que publica en altres ocasions en el programa de festes. Aquest és un mapa que publica Frederic, on demarca els punts de jaciments ibèrics,
localitza el castell de Castalla, el Tormer i la cima dels Porres de Reunir, les Hortes i la cova de la Moneda Ibi, que és una cova santuari. És a dir, que ja comença a saber, a conèixer un poc més sobre aquests jaciments i inclús començar a partir de les prospeccions a conèixer quin tipus de material és, les seves decoracions, les seves característiques. I bé, estos són una sèrie de dibuixos que vaig fer jo amb motiu de la publicació dels estudis sobre la cultura ibèrica a Castalla, simplement un poc perquè feu una idea. El format dels dibuixos és l'habitual, vaig alçar-me perquè és tot un poc complicat. Es veureu prou vegades, però al final del treball he posat moltes imatges perquè sigui molt més il·lustratiu. La convenció en arqueologia diu que quan dibuixes les ceràmiques les has d'orientar, les vores, tot això serien vores, ahir n'hi ha un peu, diguem que gràficament es dibuixa a partir per la meitat, aquesta seria la part del fragment en secció, com seria la secció del fragment, i aquesta meitat d'ací seria la part de com veus el fragment de ceràmica des de l'exterior. És una convenció i tots els autors la segueixen aproximadament. És un poc per a que vos feu una idea. El material que recupera Frederic és molt variat, totes són ceràmiques ibèriques. Ahir dalt podeu veure vores de plat, un peu de plat, unes formes molt curioses que es diuen càlazos, que ara explicaré, un fragment d'un gerro, que també veurem, també n'hi ha àmfores, tinalles o urnes de distinta tipologia, en les vores més obertes, més estretes, i és a dir, un registre molt variat, molt complet. Són fragments molt xicotets, però molt interessants. Un dels objectius meus en aquesta xerrada és que comprengueu que a partir de fragments molt petits es pot dir moltíssimes coses. I gràcies a tot aquest repertori podem saber molt dels ibers que van habitar en el castell. Això simplement serien fragments informes, és a dir, no són vores ni peus ni anses, són fragments informes, fragments de parts del cos de diversos vasos, però tots ells amb decoració pintada. D'alguns d'ells parlaré a continuació. Aquesta seria la situació del castell en l'any 80, arriben els anys 90. Com tots sabeu, el castell continua sent un recinte obert, tot el món pot accedir a ell, continua deteriorant-se irremeiablement, és una ruïna, i a partir de l'adquisició del castell per part de l'Ajuntament, aquestes són imatges de l'època que vaig fer alguna fotografia de les vessants del castell, com dic, a partir de finals dels 80, que crec que va ser la compra del castell per l'Ajuntament, doncs ja és... Estos són altres dibuixos de troballes casuals, esporàdiques en el castell. Es planifica unes excavacions, aquesta seria una imatge de com es va fer el castell a principis dels 90, ja quan es va... més bé a principis, no a mi, a finals dels 90, en moments previs de l'excavació hi ha una valla, i n'hi ha un apuntalament de la part del palau, va estar un cert temps apuntalat, en espera dels permisos i dels pressupostos i les partides per a començar les excavacions. Les excavacions s'inicien en el 97, n'hi ha bàsicament dues campanyes, una primera on els treballs es concentren a la part del palau i una dirigida pel meu company José Luis Menéndez, del Marc, i una segona campanya que va durar aproximadament des de l'estiu del 98 a principis del 99, dirigida per José Ramón Ortega, que va actuar al Pati d'Armes, el que no és el Palau. Tota la zona intermitja, entre la Torre Grossa i la part edificada que encara es mantenia en peu del Palau, tot això és el que diem del Pati d'Armes. Ese dia era el cumpleaños del director, de José Ramón. Era un dia que estava allà participant, va muntar un piscolabis i vaig aprofitar per fer una foto. Doncs bé, a partir d'aquestes excavacions, com dic, es van trobar molts materials medievals, però també alguns fragments de ceràmica ibèrica en distints punts del castell. Això és una planta, i jo, temps després, quan em vaig arromangar i vaig començar a trastejar entre les caixes del museu per a veure on estaven els materials, vaig anar veient que els materials ibèrics no només s'havien trobat a la part del palau, la part del palau, sinó també al Pati d'Armes, són la Torre Grossa, al Pati d'Armes, i també un conjunt molt interessant just a l'entrada del castell.
no és massa significatiu, perquè els materials en cap cas van aparèixer, com diem així, en son puesto. Tots els materials estaven rebolicats en estrats de temps molt posteriors, en estrats medievals, en estrats moderns, inclús en estrats contemporanis. Com explicaré després, no s'ha conservat ninguna estructura, ninguna casa, ningun magatzem, ningun temple, no s'ha conservat estructura ninguna d'època ibèrica, però sí les empremtes d'aquesta cultura ibèrica. I les empremtes, quan parlem d'ibers, el 99% són ceràmiques. Això són més dibuixos de materials recuperats en aquestes campanyes. La del 97, la del Palau, va ser un poc més parca, més escassa en aquest tipus de materials, però en la mateixa línia de les que havien aparegut en les expedicions de Frederic, fragments pintats, bases, algunes vores... L'any 98 i 99 van aparèixer moltes més coses, molts més fragments pintats, més vores, més formes identificables, una fusaiola, que ara després explicaré el que és. És com un recull, ja que ho tenia publicat, doncs ho he escanejat i ho he tornat a col·locar perquè la feina va ser de qualsevol manera. I el muntatge també. Són formes molt diverses, en distinta funcionalitat, que després també explicaré. I, com dic, doncs un repertori molt ric de formes, de fragments, bàsicament fragments xicotets, però bueno, la majoria molt prou identificables. I no soles, no només ceràmiques ibèriques, sinó ceràmiques importades, que també després parlaré a explicar, una sèrie de ceràmiques que no són d'ací, però que tenen la seva raó de ser, tenen el seu sentit des d'un jaciment ibèric. Posteriorment a les excavacions, el castell de Castellà, com a jaciment ibèric, arriba a ser molt més conegut i a començar a incloure's en obres de síntesi o en obres més globals, com per exemple la tesi doctoral d'un company de la Universitat d'Alacant, de Nacho Grau, que parla del poblament ibèric a la part septentrional de la Contestània, a aquestes comarques, i entre ells inclou també el castell de Castalla, la Foia de Castalla i el seu castell, i el punt de partida, bàsicament, de la meva investigació, o de la investigació sobre el poblament ibèric al castell, és la celebració, en el 2003, i la publicació, un any després, de les actes d'un congrés que vam organitzar així en el poble, sobre titulada Home i Paisatge, on hi ha col·laboracions o participacions de distintes persones, de distints punts de vista, de la literatura, la geografia, i des del punt de vista històric i en concret arqueològic, hi ha tres articles que parlen de la cultura ibèrica a aquestes terres. El propi Frederic parlava de la Cova de la Moneda, que és una cova santuari ibèrica en Ibi. Jo mateix parlava sobre el castell, i Jesús Moratalla, de la Universitat d'Alacant, parlava d'altre jaciment ibèric en Tibi, el cap és de l'ull de la font, d'una cronologia un poc més antiga que del castell. Com tots sabeu, el castell, després del seu ballat excavació, ve la musealització i la posada en valor del jaciment, i per acabar de rematar la faena, es publica en el Marc, en el 2010, un llibre monogràfic on parla de tots els resultats obtinguts a partir d'aquestes excavacions. S'estudia el castell des de molts punts de vista, des del punt de vista arquitectònic, de les fonts documentals, dels grafits que van aparèixer en els aljubs, i m'honra haver participat en aquesta edició parlant de la cultura ibèrica, fent un nou estudi que intentava completar aquell que vas publicar en el 2004. La guia de visita, en el 2012, és altre exemple d'un jaciment excavat, conegut, excavat científicament per metodologia moderna, publicat, els seus resultats donats a conèixer per tot el món a un nivell científic i també a un nivell més pedagògic o divulgatiu per al públic, per a l'ampli públic, perquè moltes vegades en totes les professions passa això, però els arqueòlegs pensem que tot el món és arqueòleg i la immensa majoria de la gent que viu en aquest món no són arqueòlegs. I això suposa tenim que fer un esforç, un sobreesforç a l'hora d'explicar les nostres idees, les nostres investigacions. Treballs més recents són els dels meus companys José Carlos Pardines o Antonio Sánchez,
En aquella època acabaven el màster d'arqueologia i els resultats de les seves investigacions pues, es publiquen en el format més popular, però també que té molta difusió, no només en el poble, que és el programa de festes, on tots hem, no m'entengueu mal, on tots hem a començar, però és una publicitat també molt digna i que dona cabuda a les treballs de tots els joves que comencen en este terreny. Però en els dos treballs són exemple de pesquises, d'investigacions sobre aquests temes que van ampliant el coneixement que tenim sobre l'antiguitat a les nostres terres. Després d'aquesta introducció, anem a ficar-nos en el món de la ceràmica. Com dic, com he insistit abans, intentaré ser prou gràfic. Al final, si voleu, em pregunteu el que vulgueu. Intentaré ser clar a l'hora d'explicar, perquè és un terreny molt àrid, penseu que són insistits, realment molt xiquetets, però que no donen molta informació. Com dic, la ceràmica és la principal ferramenta, però no només per a conèixer l'ocupació ibèrica al castell de Castella, sinó també per a conèixer la cultura ibèrica en qualsevol àrea. Perquè el 90% del material que apareix en una excavació d'època ibèrica és ceràmica. No només d'època ibèrica, però com estem parlant dels ibers, és ceràmica. També apareixen metalls, objectes d'os, de pedra, però el 90%, per no dir més, és ceràmica. I d'aquesta ceràmica, que és una de les aportacions, per no dir l'aportació principal dels ibers a la nostra cultura, cada vegada sabem més i es pot dir molt a partir de fragments molt, molt xicotets. La casa de les ceràmiques ibèriques recuperades a les excavacions del castell és la meua casa, en realitat, és el Marc. Són imatges d'un dels magatzems. Allí li diem les sales compactes, perquè són sales d'armaris compactes, no? Armaris d'estos com les pel·lícules, que en les pel·lícules n'hi ha una manivela, són més moderns. Nosaltres apretem un botó i s'obrin, i quan s'obrin estos armaris pues apareixen una sèrie de caixes normalitzades, un format europeu, de plàstic, que no danyen els materials, etc. I els materials, perquè vegeu quin és l'estat dels materials del castell en l'actualitat, estan perfectament resguardats, conservats, amb condicions d'humitat i temperatura idònies, i tal qual van aparèixer a l'excavació, se'ls va canviar el format de la caixa, i totes les caixes estan numerades i acompanyades d'un llistat on parla del contingut de totes aquestes cases, que és la ferramenta a la que jo vaig haver d'acudir per a començar a investigar. La metodologia que vaig seguir va ser la que qualsevol persona que estudia la ceràmica en una cultura antiga ha de seguir, que és primer identificar quin és, en este cas era separar entre el gruix de material medieval els xicotets fragments de ceràmica ibèrica que ahir no deurien estar, perquè el castell no és un castell ibèric. Vaig anar separant, identificant les ceràmiques ibèriques, fent una anàlisi preliminar de les pastes, el que diferencia la ceràmica ibèrica d'altra, o el que diferencia les ceràmiques unes d'altres són les característiques de les pastes, els colors, el tipus de cocció que tenien, l'argila en què es van fer, els desgrassants, que són les xiquetetes partícules que se li añadia a la pasta per a que fora més, el coure fora més compacte, per a que fera d'aglutinant de l'argila. Després vaig anar estudiant les formes, les que es podia identificar, perquè heu vist abans que n'hi ha molts fragments i no se sap a quines formes pertanyien. N'hi ha formes tancades, que serien jarres, botelletes, formes obertes, que serien plats, llibrells. També vaig estudiar les decoracions. Les decoracions són molt particulars, com veurem després del món ibèric. Les decoracions de tipus geomètric, les vegetals, les figuratives. Tot això per a proposar una cronologia, és a dir, de quin moment són aquestes ceràmiques, perquè la cultura ibèrica s'extén, no ho havia explicat, des de finals del segle VI fins al canvi d'era. És a dir, és una cultura que abarca 5 segles, és 5 segles abans del canvi d'era. Costava creure que en el castell de Castellà estaven 500 segles, o sigui, 5 segles els ibers habitants. Hi va que afinar, hi va que concretar aquesta cronologia i finalment interpretar quin tipus d'ocupació és la que es va donar al castell en època ibèrica. Les generalitats de la ceràmica ibèrica. La ceràmica ibèrica és la primera ceràmica a torn que es fa a les nostres terres, perquè els ibers són
S'entén que els ibers són la cultura, els pobles que vivien així en època prehistòrica i que aprenen una sèrie d'innovacions tècniques de pobles que venen del Mediterrani. Val? En la prehistòria la ceràmica és a mà, però els ibers aprenen dels comerciants que acudeixen a aquestes terres la tecnologia de fer-la a torn. Per tant, abans dels ibers la ceràmica no era a torn. Les ceràmiques són a torn, amb argiles fines molt depurades, amb degrassants petits, les pastes solen ser taronja, s'obtenen, això és una imatge d'uns forns, com serien els forns ibèrics, quan deixes una ceràmica a coure en un forn i, no, i deixes que respire, no? que entre l'oxigen, s'obtenen pastes ocres, grogues, ataronjades, però quan el forn el tapes i no deixes eixir l'oxigen ni entrar, les pastes solen ser grises, castanyes, negres, és el que diem cocció oxidant quan hi ha oxigen i cocció reductora quan no hi ha oxigen. Aleshores, com les pastes ibèriques solen ser fetes en cocció oxidants, però de vegades en coccions reductores n'hi ha pastes taronges i altres vegades que són grises. I també les ceràmiques ibèriques, moltes d'elles, no totes, tenen decoració pintada en roig, el roig s'obté a partir de l'òxid de ferro i mitjançant motius diversos que també passaré a explicar-vos. Bueno, passaré a explicar-vos a la mateixa. Les decoracions ibèriques són a base de, solen ser a base de motius geomètrics, línies, bandes, cercles, segments, semicercles, línies ondulades horitzontals, que se solen dir teularets, o verticals, que se solen dir cabelleres, estan fets en pinzells múltiples. Una línia es fa en un pinzell senzill, però també utilitzaven pinzells amb moltes hebres per a pintar aquests motius en què les bandes pareixen paral·leles. També apareixen motius vegetals, brots, rames, fulles, flors, espirals, de distintes classes, d'una tipologia amplíssima, i també apareixen decoracions figuratives tant d'animals, de conills, de peixos, de cavalls, com antropomorfes, que diguem més, i dones en actituds molt diverses. Per a il·lustrar, a partir d'ara, moltes de les coses que aniré dint, incluïs algunes fotografies, no vos esteu bastones del Castell de Castella, en tot moment he incluït d'on prové, ja mos agradaria que apareguin aquestes coses, que haguen aparegut. En realitat el que tenim, com ara veureu, són un fragment de la vora, un fragment d'esta o un fragment de la base, etc. Ara anirem bé. En tot moment indique la seva procedència, la serreta és un jaciment d'acord. Igual com així, tenim dos ànfores ibèriques del Tossal de Manises, d'Alacant. Les he posat perquè una de els fragments que van aparèixer, prou fragments d'ànfores ibèriques, amb aixes vores, he posat tant allí tant la peça de front com de perfil, perquè vegueu aixes vores engrossades cap a l'exterior, les parets grosses, i revelen que són ànfores, no? La vaixella per a menjar, són vaixelles en les parets més reduïdes. També anses molt grosses, de secció circular, com aquestes que heu vist ací. Això seria el prototip de les ànfores ibèriques. També apareixen contenidors domèstics, són grans contenidors que estarien quiets en un lloc de les cases, són com les per a fer olives, no? per a macerar olives o potser per a mantindre el gra. Són grans tinalles que pel seu pes no es transportarien. De fet, tenen unes anses minúscules, molt dèbils, no són com les ànfores que es portarien d'ací cap allà. En moltes d'aquestes formes, i aquest és un exemple, la ciència o, no, o la investigació arqueològica utilitza paraules en grec, moltes vegades per comparació amb ceràmiques gregues de les que se sap més. I aquest tipus de contenidors es diuen pizos, pizoi en plural. I aquesta vora engrossada amb una banda pintada, és una vora engrossada com les de les ànfores, però el fet de que aparega una banda pintada, això ja no és una ànfora. Les ànfores es defineixen, entre altres coses, perquè no solen estar pintades, no tenen... Les ànfores són els teletrabrics de la nativitat. El que interessava, el que valia, era el que hi havia dins de l'ànfora. L'ànfora és un contenidor i el seu contingut després es passava a altres contenidors més xicotets. També apareixen urnes i urnetes, tinalletes, tinajas i tinajillas en castellà, de distints formats, amb vores molt durades,
pintar, amb decoracions pintades, com aquestes, per exemple, de Cabell Zurucero de Guardamar o de la Bufereta d'Alacant, que he posat senceres. Serien més vasos d'ús domèstic, propis de les cases. I un, per exemple, un fragment superinteressant, encara que estiga fet pols, però és un fragment molt, molt, molt important i que dona cronologia, perquè si la immensa majoria de la ceràmica ibèrica, encara que va variant en formes, és molt... les formes van variant, les decoracions van variant, però l'essència de les pizos, de les àmfores, són molt semblants les del segle V abans de Crist que les del primer abans de Crist. Però les urnes d'orelletes són pròpies de les fases més antigues de la cultura ibèrica, perquè a partir de cert moment ja no n'hi ha, ja no es documenten. Una urna d'orelletes és una urna que té una tapaora que, per a tapar-la, una cobertura, una protecció que encaixa perfectament en la urna i que la converteix en un recipient hermètic. Val? I com les, i la forma de convertir este recipient en un recipient hermètic és, una vegada que la pasta estava tendra, tallar amb un fil la part de dalt de la urna i aplicar una sèrie d'apèndics tant a la part de baix com a la seva tapaora i perforar-los tant el de baix com el de dalt per a poder passar un fil i després tancar-ho. Aixos apèndics es diuen habitualment orelletes. Per això, este fragment, que és el que va aparèixer en el castellà, estos no, pertany a una urna d'orelletes. Es veu que és de la part de la tapaora, per la inclinació de del fragment, i a l'arranc de l'orelleta, inclús per davall es veu la perforació, que encaixaria perfectament a la part de baix. Això seria una cosa antiga. Els calazos, calazoi en plural, és una de les formes més típiques de la cultura ibèrica. I per a que m'entengueu, com podeu veure així, és una espècie de pot, de farmàcia, no? O de vegades es diuen sombreros de copa, perquè és com un barre de copa al revés. És una forma que pràcticament és pràcticament cilíndrica o troncocònica, amb una vora que pot ser molt durada o pot ser en ala plana, com són aquestes d'ací, i que seria un... És un vas amb una interpretació un poc complicada, perquè no és un vas fàcil de tancar. De vegades té un xic d'estrangulament prop de la vora que permetria posar un drap o cuiro i pegar-li una volta d'alguna corda o tapar-lo d'alguna manera. És un vas que és molt difícil de tapar i que no seria per a veure. Són vasos que tenen unes certes dimensions. Segurament, com gran part de la ceràmica ibèrica, serien vasos d'un ús multifuncional. Serien per a conservar alguna cosa que vas a consumir pront, per a passar alguna substància d'un lloc a altre. Hi ha autors que diuen que són per a mel, per a gra... Segurament no fora per a un líquid, seria per a un sòlid o per a un àrid. I en el castell van aparèixer aquesta vora d'aïdal, plana, d'inversió, que és, clarament és d'una peça com esta, i una base que també pertany a un calazós. Més vores, com aquelles d'allà, amb aquesta decoració d'aixos triangulets, que se solen dir dents de llop, les dents de llop, perquè pareixen dents, que decoren molts dels calazós que coneixem, com per exemple este de la Cuia d'Elx. Altres formes, botelletes, una base de botelleta, recipients molt més xiquetets, segurament, estos sí, per a líquids, no? Són recipients amb un coll molt, molt estrangulat i en una vora perfectament feta per a besar el seu contingut sense que es perda. I caliciformes, una forma molt curiosa, només vas poder identificar esta voreta i esta part del cos, ahir no es veu, tenia que haver-la posada en secció, però seria la part corresponent a esta. La part entre que uneix el coll, que és molt vertical, i que comença a engrossar-se del cos, i que sol estar decorat amb bandes com per exemple aquestes d'ací. Si veu aquestes, doncs podeu fer una idea de que seria una peça semblant. Els caliciformes serien vasos per a beure, però també han aparegut, com Frederic sap perfectament, en contextos rituals de cova santuari, perquè segurament serien vasos que en la cultura ibèrica s'utilitzaven per a fer ofrenes i depositaven en els santuaris com a una ofrena en algun contingut particular, doncs vi, oli, alguns fruits, etc. Però que en contextes de cases, de domèstics, doncs serien segurament vasos per a beure. També relacionats amb el consum domèstic han aparegut fragments de gerres per a servir alguns líquids.
les jarres de bonança en grec es diuen oinokoe, en plural oinokoai, és una paraula femenina. I el que han aparegut són anses, fragments d'anses, com per exemple està així, no està pintat, però aquest dos sí. Este fragment, que és del cos, però que té una moldura horitzontal així, no s'aprecia molt bé, però seria la que es veu així. Seria esta part d'ací. Sol aquesta moldura ja ens diu que segurament vas paregut a este del tossal de Manises. I este fragment d'ací estava pintat a l'interior per des de lloc, però a l'exterior té una espècie d'ull, no sé si ho podeu veure, amb una espècie de pestanyes, que seria, segurament, la part del pico. Este tipus de jarres tenen un pico... està fet amb un pessic, pessigant la pasta tendra, i se sol col·locar moltes vegades un ull, és com un element simbòlic, no se sap molt bé el sentit, però el fet és que apareixer un fragment així de la vora amb un ull era... enseguida em va fer pensar que seria una jarra com aquestes. També apareixen llibrells, no? L'antecedent antic dels llibrells per a pastar són els leves, levetes en plural, que seria un contenidor prou gran, semiobert, igual com escalazos, però a un ús múltiple. Hi han aparegut vores, com aquestes d'ací dalt, segurament serien de peces semblants a aquestes d'ací. Hi han aparegut moltes vores de leves. I també plats. Aquestes fotografies d'ahir són de l'exterior i de l'interior, sobretot han aparegut vores a Pompeu, com aquestes d'ací, veieu? Amb aquestes bandes paral·leles serien com les bandes que apareixen ací. Aquesta és una fotografia d'un plat de l'Albufereta decorat tant a l'interior com a l'exterior, per a que vegueu els distints motius geomètrics que s'utilitzen. És molt comú trobar plats, evidentment, és una forma molt senzilla i molt comú en ambient domèstic. I no només plats del tipus que heu vist abans, de vora reentrant, que també són conegudes com pàteres, com plats amb vora cap a l'exterior, com seria aquest fragment. Aquest seria vist des de dins, vist des de fora, també des de fora. Té una espècie d'ala que cau cap a l'exterior. I les semblances més grans, els paral·lels més clars que he pogut trobar, entre altres, serien les d'un jaciment alcoià, que es diu l'Alcabonet, on podeu veure distintes vores de plats d'esta classe. Són plats que tenen una cronologia un poc més moderna, més recent que les anteriors, encara que es fabriquen conjuntament. També va aparèixer un fragment de tapadora, podria ser la base d'una botelleta o d'un plat, podria ser la base de lo que siga, però el fet és que ahir tenia una decoració d'una espiral en el pom, era una espècie de pom amb una decoració d'una espiral que es pot veure a tapadores senceres, a exemplars sencers com este que va aparèixer en el penyal d'Ifac. Serien tapadores segurament per a pisos, per a grans... aquestes grans tinalles, perquè són com grans plats molt oberts, amb una vora que entra lleugerament i que encaixaria perfectament en aquest tipus de recipients. I també un fragment, així ho veu molt gran, però en realitat és molt xicotet, ahí teniu l'escala, seria un fragment d'apenes 8 centímetres, del peu d'un ungüentari. Un ungüentari com estos, com aquest dibuix que heu vist. Els ungüentaris, encara que segurament no siga una peça ibèrica, serien peces per a perfum, serien xiquetets vasos per a perfums, ungüents, alguna matèria molt preciada, perquè són vasos molt xicotets i inclús tenen un fons fals, és a dir, el recipient seria tota aquesta part d'ací, tot el peu és massís, n'hi hauria una trampa. Altre exemple de que el més important, el més valuós seria el contingut i no només el contingut. A l'hora de parlar de coses geomètriques, només he posat aquesta làmina per a que vegueu la immensa varietat de motius geomètrics que pot presentar la ceràmica ibèrica. Això és una taula feta de les troballes del Tossal de Sant Miquel de Llíria. Alguns d'aquests motius han aparegut en castellà. Els cercles, els semicercles, els cercles concèntrics, els arcs de cercles concèntrics, els cercles pujats uns damunt d'altres, tots fabricats amb tinges múltiples. Els cabells o cabelleres, com aquestes que veu ací, ahir, els teulades, que són com palmeres, no? Estos també, teulades per aquí dalt. Hi ha molts fragments que parlen d'aquest tipus de decoracions. Zigzags, que també són molt propis de les parts centrals dels vasos. Per exemple, esta tinalla té un zigzag així combinat amb teulades.
i este calazos de nou teulades i zigzags. Les decoracions vegetals també són molt riques, no totes les trobem així, només alguns xicotets indicis. Són fulles, flors, espirals, brots, plantes que no són reconeixibles en la naturalesa, però que sens dubte són plantes. Són motius vegetals més elaborats que les decoracions geomètriques, amb l'interior amb ratllats, amb reticulats, que formarien part de vasos molt bonics, molt preciats i molt cars. Cal dir que les decoracions vegetals no suplanten a les geomètriques, és a dir, que els ibers el primer que aprenen és a decorar els vasos amb decoracions geomètriques i que temps després van incorporant nous motius, però els primers continuen utilitzant-los. De fet, les vasos amb decoracions vegetals, els llocs que queden entremig solen utilitzar-los els motius geomètrics i a l'inrevés. N'hi ha vasos amb motius geomètrics que els espais que queden en buit es plenen amb motius vegetals. Més fulles, amb formes molt rares, però sens dubte motius vegetals. I també apareixen decoracions figuratives, les menus. També has de veure que són les menus. Les decoracions figuratives, els ibers decoren els vasos amb figures humanes o animals en el final de la seva història. A finals del segle III i sobretot en el segon i primer abans de Crist, algunes de les ceràmiques ibèriques presenten decoracions amb decoracions figuratives. I entre elles, al castell, van aparèixer dos fragments molt interessants. El primer d'ells és este. Se'l va trobar Federo en les seves prospeccions. Ja està publicat diverses vegades, però encara que és un fragment de reduïdes dimensions, és molt interessant. Clarament apareixen els peus d'un individu, segurament masculí, perquè els homes vestirien en faldellins, amb unes botes nugades davant de... Això seria segurament la representació d'un nus, segurament. I en la part entre les cames, un element omplint aquest espai, un element simbòlic, un element geomètric, i darrere una banda grossa, un motiu que no se sap molt bé el que és, i una banda grossa que segurament per lloc que està és molt possible que siga una falcata. I ho explico. La falcata, com podeu veure així, un exemplar sencer, és l'arma ibèrica típica. Val? És una arma feta de ferro. Els ibers, a més de saber fer la ceràmica tor, és la primera cultura que sap fer coses en ferro. I en ferro fan el que més fa falta que siga resistent. Les armes i els instruments per a llaurar. Val? I la falcata és el que veu així. És una arma tota feta de ferro, amb una manella, que moltes vegades té la forma d'un cap de pardal o de cavall, molt estreta, on segurament no cabrien els quatre dits, és possible que cabrien tres, també a esto a duda investigar-lo a dir que els ibers tindrien les mans xicotetes, però esto ja és altra pel·lícula. I és molt curiós perquè és un sable, és una espècie de sable, però al contrari que els sables, les cimitarres o els sables àrabs, la part tallant és la part interna, la part còncava. Val? Este és el fil de l'espasa. Té un fil còncav i després un fil convex. Tota aquesta part d'ací és la part que tallava. Però a més, la punta de l'altre fil també talla. És a dir, que té un fil sencer, mig fil en l'altre costat i a més punta. És a dir, seria un sable per a tallar, per a anar, per a tornar i per a estacar. És una arma perfectament pensada per a massacrar. Les armes són per a matar, no anem enganyant. No per a ferir. De fet, i això ja és altra cosa, moltes d'aquestes falcates tenen una sèrie d'hendidures, de línies longitudinals, així, com estries, que s'interpreten per a que quan tu talles penetre l'oxigen en la ferida i la cangrene. Estan perfectament pensades per això. Altres autors simplement diuen que són un motiu decoratiu o inclús per alleugerar el pes de la falcata, perquè eren generalment molt pesades. Encara que no són massa grans, serien d'uns 60 centímetres aproximadament. Per suport que el mànec estaria revestit de catxes d'os o per a no danyar la mà. I ahí teniu una reconstrucció d'un guerrer ibèric, en la seva funda, estudien en les beines, no? en un escut, en el casc. Doncs bé, segurament, aquesta banda siga una falcata.
I el motiu que n'hi ha entre les cames, aquesta espècie de creu, se la coneix habitualment com zapatero, sabater. Seria això. Per la semblança amb este insecte, s'identifica això com un, com la representació d'un insecte d'aigua. I mireu, per exemple, en el, això és l'extensió, no? La decoració d'un vas de la Serreta del Coll, com apareix tantes voltes un sabater com el que tenim en el fragment de Castalla. Són elements de relleno, no? Estan ocupant els espais que deixen les figures humanes i els vegetals que estan alrededor, al voltant. Veu? Així hi ha motius de tota classe. I més exemples de falcates en decoracions ibèriques, vasos del Tossal de Sant Miquel de Llíria, un vas de l'Ibisosa en Lezuza, en Albacete, decoració de dos soldats lluitant, amb representació d'una falcata, que vol amorcat. Esta seria la que més podria aparèixer al fragment de Castalla, la porta en bandolera, no? En veïnar. No està utilitzant-la, es porta un escut, però la falcata està en el seu lloc. I així dos guerrers que estan lluitant, un en falcata i l'altre segurament en una espasa recta, que és altre model d'espasa, i també és altra pel·lícula. I l'altre fragment figuratiu del que es parlava és un fragment on clarament apareix la representació d'un peix, que és un motiu molt habitual en la ceràmica contestana. I en concret, en la ceràmica de la zona d'Elx i el nord de Múrcia. Aquest estil de ceràmica decorada és conegut com l'estil Elx-Archena, perquè són els dos jaciments, en Archena i en l'Alcúdia d'Elx, on més va aparèixer decoracions de tipus simbòlic que utilitzen elements com els peixos. I així teniu dos exemples, un del Tostal de la Cala de Benidorm, és un plat decorat amb peixos, i una vora d'una gran tinalla, un gran contenidor del que no es conserva més que la vora, i que està decorada amb peixos, és a dir, que és un motiu molt habitual. Altres elements, per exemple, els que veu a Iral, són sèries de S's, són conegudes com sèries de S's, que moltes vegades apareixen en alguns punts dels vasos, insectes, cicatrius, són elements que no coneixem molt bé el que serien, però sí que es poden trobar altres vasos que es conserven més complets, o sols, espirals, motius que no sabem molt bé com interpretar. També va aparèixer una fusaiola, aquest era el seu dibuix, aquestes són les fotografies. Una fusaiola és una xiqueta peça de fang que s'utilitzava per afilar, per a fer el fil. Es col·locava en la punta d'una varilla segurament de fusta o d'os, com a tope, i a partir d'aquest tope anava pegant les filanderes, anaven pegant-li voltes a la fibra tèxtil per anar confeccionant el fil, per torsió, i anaven fent els cops de llana o del teixit que fora. I teniu la representació d'una ibera fabricant fil, i l'esquema, i algunes altres fusalloles de la Bastida de la Pusser de Moixent. En fi, el que tenim a Castell són ceràmiques per al transport i emmagatzematge, les àmfores, per a l'emmagatzematge domèstic, entès d'una forma molt ampla, perquè no sabem molt bé per a què significava, per a què servien, però segurament foren per això, el spizo, la urna, les urnes, tapadores, els calazos, les urnes velletes, peces per a un ús domèstic, el leves, segurament seria un instrument per a fer uns vasos per a preparar aliments, i per a la presentació i consum d'aliments, doncs les jarres, les botelletes, les planxes, calififormes, els vasos per a servir i per a menjar i beure. És a dir, un repertori molt variat. I arribaren els romans. De romans cal dir que desembarquen en Empúries a finals del segle III, perquè els cartagineros s'han fet amb totes aquestes terres. No? Els cartagineros són els grans enemics dels romans i porten durant segles pegant-se per tot el Mediterrani. Quan els cartagineros perden davant dels romans en la Primera Guerra Púnica, es veuen acorralats, perden les seues possessions del centre del Mediterrani i acudixen a aquestes terres buscant riqueses i buscant un nou territori per on expandir-se, no? I enriquir-se. Això amenaça la hegemonia que comença a ostentar Roma en aquesta època. Estic parlant de finals del segle III. I què passa? Que arriba l'inevitable, que Roma es planta en Empúries, que és una colònia seua, i comença a descendir
hasta que comença, esclata la segona guerra púnica i en les nostres terres, en la Contestània, s'enfronten romans i cartaginesos. A partir de la victòria dels romans, que es produeix en el canvi d'era, a finals del segle III i principis del, i sobretot a principis del segle II, comença a arribar, abans ja havia arribat, però a partir d'ara amb més força, els materials dels conquistadors, dels romans. Val? Solo era per a que vos fareu una idea del tipus de material d'esta època. Això serien les vaixelles amb què transportaven aquests productes i se'ls menjaven els romans. Això són materials recuperats en un pecio, en un derelicte, en valencià, en Múrcia, escombreres, ofereix un repertori molt complet de ceràmiques de moltes places, morters, cassoles per a cuinar, etc. Així en el castell no apareix tot això, però apareixen algunes coses. Apareixen, per exemple, dos vores, esta i esta, esta de perfil, són dos vores d'àmfores, però són dos vores d'àmfores molt, molt distintes a les ibèriques. Són àmfores d'este tipus, com les del Tossal de Manises. Són àmfores que són conegudes com greco-itàliques, perquè són àmfores fabricades en la península itàlica, però imitant les àmfores gregues. Els grecs era una civilització que va alcançar una hegemonia anteriorment a romans, i els models serien estes d'ací dalt. Serien àmfores segurament per a... Bueno, segurament no, serien àmfores de vi. I també vaixelles fines per al consum domèstic, per a beure, per a menjar. Per exemple, ahí teniu una... Aquestes ceràmiques estan vernissades en negre, els romans, com abans ja ho havien fet els grecs, vernissaven algunes de les seues ceràmiques perquè consideraven que la ceràmica de major prestigi i luxe era la ceràmica de metal, esa era la vaixella de metal. Bevien els nobles, els reis, bevien i menjaven en plats i copes de metal. Quina era la forma més senzilla d'imitar el metall? Vernissant en negre i aconseguint un vernís que brillara per a que de lluny pareguera que fos metal. Els grecs ho van aconseguir i els romans, ahí. Però el fet és que moltes d'aquestes ceràmiques apareixen vernissades en negre. Esta seria la part d'una copa de peu, que es diu, esta part d'ací, un platet xicotet, esta seria la vora, i esta, la vora d'una xicoteta copeta, totes elles de vernís negre i d'una producció, que no vaig explicar, però bueno, que sol conèixer com Campaniana, perquè els tallers que la produïen bàsicament estaven al sud de la península itàlica, en la Campània. I d'una producció posterior tenim un fragment de peu que pertanyia a una caixeta, en grec pixis, que seria una caixeta segurament per a elements cosmètics o joies, o és una caixeta que tindria la seva tapaora, que passa que en el dibuix no l'he posat, i que en el castell no ha aparegut la tapaora, però ha aparegut la part de baixa. Totes elles romanes. Eixes serien ceràmiques del segle II i del segle I abans de Crist, de les primers segles en què els romans estan així, i a mitjans del segle I abans de Crist comença a produir-se altre tipus de vaixella que, en lloc de vernissar en negre, vernissen en roig. Val? Són ceràmiques vernissades en roig i són ceràmiques que es coneixen com terra sigilata, com ceràmiques sigilates, perquè moltes d'elles, en el fons intern, tenen un segell de la marca de l'alfarer que havia fet la peça. I per derivació, doncs, totes elles, encara que moltes d'elles no tenen el segell, són conegudes com sigilates. Però apareixen, doncs, esta part del cos d'un plat com este, seria eixa, la carena, no? esta part central del plat, o esta vora moldurada, d'una forma semblant a esta, o esta vora també decorada d'un xiqueteta copeta de sigilata. Hi ha unes sigilates produïdes en Itàlia i altres en la Gàlia, que és l'altre territori conquerit pels romans. Per això es diuen sigilata itàlica i sud-gàlica. També coneixem monedes. Un dels fòssils directors de la cultura romana és la emissió de monedes, encara que els ibers també van fer monedes. Del castell coneixem, amb molts dubtes, la procedència de dos monedes. I, curiosament, separades en el temps per 300 anys. Esta moneda d'ací dalt és un as de bronze d'un emperador, de Claudi. Les monedes romanes són un element molt important en un jaciment ibèric, no només pel fet de ser una moneda, i és un tesor, no, monedes s'emetrien centenars, milers de monedes, sinó perquè, com coneixem els emperadors, podem fitxar perfectament a la moneda de quin any pertany, i per tant tot el que n'hi ha al seu voltant té la mateixa cronologia que la moneda. Val?
es coneixen dos monedes, com dic, unes de mitjans del segle I, esto ja hem passat després de Crist, no? De 41-54, on presenta, encara que molt mal, em va ajudar un professor de la universitat a classificar-la, perquè jo això no veia res, però clarament ell va veure que era una moneda de seca local de l'emperador Claudi i una divinitat al revés, una alegoria a la llibertat. I aquesta, encara que es veu molt millor, és una moneda molt posterior, és un xicotet bronze, que en aquesta època es diu Numus, de Constantí I, que és un emperador, de 300 anys, de 250 anys després, del 307 al 337, emesa en França, i que presenta el cap de l'emperador i altra alegoria d'altra divinitat, del sol. És a dir, que són elements que parlen d'una certa presència romana, però existir la incògnita de que estan separades per moltíssims anys. Després d'analitzar i avaluar tots aquests fragments dels que he anat parlant, vaig confeccionar una sèrie de tables per a, en les cronologies que anaven donant-me, anar col·locant un poc el gruix dels materials per on podrien anar datant-se. Com podeu veure, la part de dalt estarien els segles, no? Que barrere, perquè són abans de Crist, de 600, en trams de 50 anys, no podia precisar molt més. I anava marcant en gris, no?, les concentracions de, on es produïen les concentracions de peces. La primera taula és de formes, la segona és de decoracions i la tercera és d'importacions. I bàsicament, el que podia veure, ho he remarcat en roig, és que hi ha una certa, podia observar una certa concentració en aquests períodes, no?, del 250 al canvi d'era, diguem, els dos últims segles, un poquetet més, abans de Crist, teníem una concentració de peces. Concretament, el període on ja estan així romans. En moments previs i el moment en què ja estan així romans. Doncs bé, tot això, i passem a la tercera i última part, era la ferramenta, era el material, la matèria prima, per a poder desenvolupar una explicació de què és el que havia passat al castell de Castellana i Poca i Carita. A l'hora de quin tipus d'assentament, quin tipus de poblament, quin tipus de poblat, a fi de comptes, havia existit en el cim del castell. A l'hora de parlar del poblament i d'època ibèrica, hem d'avaluar diverses coses. I aquestes serien les que jo he indicat així. Quin tamany tenia el jaciment, si és petit, si es medeixen... Són valors un poc relatius, però és per seguir algun tipus de norma, algun tipus d'indicació en hectàrees. No? Els petits serien de menys de 0,5 hectàrees, els mitjans de 0,5 a 1,5, etc. L'espai habitable, entre cometes, del castell no supera de 0,5 hectàrees. Més bé és de 0,3 hectàrees. Per tant, el jaciment, siga el que siga, era un jaciment molt petit. Després, la ubicació i el domini visual, fonamentals. Si era un jaciment en plana, si era un jaciment que ocupa una vessant o una zona més, una vessant baixa o una vessant elevada, si ocupa un cim, com és este cas. L'altitud sobre el nivell del mar. El castell està a 774 metres sobre el nivell del mar. I el desnivell que hi ha en el cas de ser un jaciment que estigui en una vessant. L'orientació que té el jaciment, cap al nord, cap al sud, cap a les vies de comunicació. Els aprofitaments dels terrenys que hi ha al voltant, si són terres bones per al conreu, per a la ramaderia, si n'hi ha rius, si n'hi ha marjals, que és el cas que ens afecta. La relació amb vies de comunicació, amb cursos fluvials, amb rius, i quina és la tipologia del jaciment, si és possible averiguar si és una gran ciutat, si és una gran ciutat fortificada, o oppidum, és un concepte llatí, oppida en plural, si és una aldea, si és un caseriu, si és una talaia, si és una torre de vigilància. El que està clar és que el cim del castell domina la foia. Domina en lletres, el tamany de la lletra la correu per altres, però domina la foia. El cim del castell domina la foia. Es veu tota la foia, o pràcticament tota la foia, des del cim del castell. Cap a l'oest, el port de Viar, el Cabassàs, cap a l'est, Ibi, per tant les valls del Coll, cap al sud, la costa. Les comunicacions o els accessos segurament no eren ni de llarg tan senzills com són ara, però passa l'autovia per el Maimó, però sens dubte estos rebaixos de la geografia que envolta la foia va ser determinant. Això és una infografia de com seria un poblat d'època ibèrica, la Bastida, i este dibuix l'he posat perquè encara que siga un dibuix que parli de la Serreta, això seria el jaciment de la Serreta del Coll, un jaciment molt més gran, un òpid, un fortificat, etc. Però ens fa pensar
que així podria haver passat una cosa semblant, no? Pensem que podria haver, podria existir un jaciment, un poblament en el castell, que controlara, que dominara, que administrara el treball de la terra, de les terres que hi havia a la seva voltant. Però el fet és que no n'hi ha massa jaciments d'època ibèrica a la falla de Castalla. El castell pràcticament està aïllat, n'hi ha pocs jaciments, i els que es coneixen es concentren prop dels accessos de la falla. Això ha fet pensar que esta comarca o esta subcomarca podria haver sigut una terra de ningú. És una expressió, però bueno, els científics de vegades utilitzen el concepte de black hole, de forat negre. No? De fet, en els mapes de dispersió de treballs, com este tan recent del 99, quan apareixen jaciments en les valls del Coll i tal, si veguerem per així per Vilalopó també n'hi hauria molts més, però a la falla, a males penes, hi ha punts. Què passa a la falla? No? Les comunicacions tenen molt que veure, en realitat el que tenia molt que veure era l'estat de la investigació. Quan més s'investigava, més jaciments continuarien apareixent. Este mapa és un mapa de dispersió dels jaciments arqueològics, no només ibèrics, també és de veres. Va estar realitzat per José Carlos, en l'article del programa de festes que he parlat abans, i situa una sèrie de punts, com dic, pertanyen a distintes èpoques, però com podeu veure, al voltant del riu Verd, per la Serra d'Onil i la zona d'accés cap a Saix, i sobretot per la zona de Ibi, perquè el contacte amb la vall de l'Alcoià al comtat seria fonamental. En l'època en què el castell està funcionant com a jaciment ibèric, en el Coll està la Serreta, un gran òpidum, un gran poblat fortificat, envoltat d'altres poblats, que exercís un poder molt... una gran influència en aquests territoris. I segurament aquestes zones de pas foren les que, en les que estaven els poblats. Les característiques del poblament ibèric, com ho podeu anar veient a partir de les meves paraules, el poblament ibèric en època ibèrica era un poblament jerarquitzat, és a dir, que hi havia distintes categories d'establiments humans, des dels pobles més grans, les més xiquetes, les aldees, les torres. Les poblacions es concentraven en llocs elevats, als cims de les muntanyes, que tenien, a ser possible, protecció natural, protecció naturals amb possibilitats econòmiques, en el cas dels vessants, prop de les valls, o pròxims a importants vies de comunicació, fonamental, les comunicacions en l'antiguitat, com en tota la història, en definitiva. I també que tinguera el lloc elegit per a poblar-lo, un interès estratègic, que tinguera i que dominara visualment els voltants, que exercira un control territorial de la població i de recursos econòmics. Això era fonamental, era essencial per a la subsistència d'una cultura, la base econòmica de la qual era l'agricultura i la ramaderia. Feien falta terres per a conrear i per a que les ramats pastaren. Altres característiques, que dels poblats més grans tingueren una xarxa d'establiments dependents, política i econòmicament, aldees, caserius, els establiments més xicotets. Els principals tindrien, com he parlat, fortificacions, seria el cas dels òpida, o els òpidum, com per exemple, este que podeu veure, és una planta, una reconstrucció infogràfica, però a partir de les troballes arqueològiques en Moixene, la Bastida de les Puces, que era un jaciment excepcional del segle IV, i molts d'estos jaciments, molts d'estos poblats o grans poblacions tindrien edificis singulars que podrien ser o de caràcter civil, residències de l'èlit, magatzems, com religiosos, temples, santuaris, ninguna, en tot cas edificis o estructures que han aparegut al castell. Aleshores, què és el que tenim així? Quina és l'evolució a partir de les restes materials, de les empremtes que ens han deixat els ibers? El que sabem és que hi ha una presència ibèrica al castell a partir del segle IV, molt indefinida. Moltes de les ceràmiques de les que us he parlat ja es poden datar al segle IV. És un assentament de dimensions molt xicotetes, segurament un fortí, una talaia, no un poblat, segurament, com a tal, relacionada amb l'explotació del territori circundant i del control dels accessos a la vall i les vies de comunicació que, sens dubte, passarien per ací. És un jaciment, una ocupació que perdura durant el segle III, quan es produeix una concentració de la població en alguns grans poblats, com el de la Serreta del que us he parlat. Aleshores, això provoca que les zones intermitges, com són la vall de la Falla de Castalla, es despoblaren, perquè aquesta gent anava a ocupar aquests grans poblats. Què passa en el segle III?
el que us he contat, les lluites entre els cartaginesos i els romans en aquestes terres, un moment de saquejos, d'inestabilitat, on les poblacions busquen la protecció dels grans òpida fortificats i fugen de les xiquetetes aldees que no tenen protecció ninguna. I una vegada arriba la conquesta, es produeix casualment una continuïtat poblacional, és a dir, al castell continuen havent ceràmiques que ens parlen de que n'hi ha una continuïtat, de que no acaben d'anar-se'n, no? Possiblement seria un assentament de pas, una torre de vigilància, pot ser un refugi per a la població en moments d'inseguretat, i una vegada ja es consolida el sometiment a Roma, hi ha una convivència material, trobem materials ibèrics convivint o coexistint amb materials romans, que aquestes importacions, aquests materials romans, són troballes més bé esporàdiques, però que indiquen que no només, no tant que n'hi haven romans vivint així, sinó que els ibers tenien una sèrie, o van establir una sèrie de relacions comercials, d'amistat, familiars, etc., amb aquests conqueridors, que amb el pas del temps no ho serien tant, serien les poblacions que acabarien vivint en les nostres terres, i per tant la cultura ibèrica aniria diluint-se a poc a poc. Com diuen els historiadors, es va diluir la cultura ibèrica en un mar romà. La cultura romana o la Roma de l'antiguitat són els xinos actuals, no? És una cultura que ho abarca tot, ho cobrís tot de la seva romanitat i no deixa cultura viva ninguna. L'increment de l'activitat comercial fa necessari un control dels territoris interiors, és a dir, durant l'època romana continua sent necessari controlar els territoris, d'ahir que segurament això és el que explicarà que continuen poblant-se aquests territoris, encara que dèbilment. I això no frena que siga un territori que puguem entendre com, entre cometes, marginal, front a altres establiments molt més potents que hi ha al voltant. Com a conclusió, coses que ja anem parlant, però un poc resumint en un parell de diapositives. El castell és un cim situat en una posició estratègica, no hi ha dubte ningú, a 774 metres sobre el nivell del mar, entre dues zones densament poblades, ja des de la prehistòria, no? L'Alt Vinalopó i l'Alt Collal Comtat són dues zones densament poblades, on hi ha un número de jaciments, de coves de pintures rupestres, el Cabezo Redondo en Villena, per al bronze, que és espectacular, i així ens deixen, així estem els pobrets, no? És com una subcomarca o una comarca entre dos grans zones densament poblades amb una gran riquesa i uns jaciments i uns poblaments molt poderosos. Això no lleva, no?, que estigui molt ben situada, a prop del camp d'Alacant i de la costa, i de la costa cal estar prop perquè d'allí venen les innovacions, per allí venen les cultures mediterrànies. Primer van ser els fenicis, després serien els púnics, finalment els romans, les innovacions tècniques, els coneixements, els costums, les creències, arribarien sempre des de la costa. I encara que la foia no estiga en primer terme, també arriben les coses encara que amb un cert retras. El poblament ibèric de la vall ve definit perquè existiria una marjal en la zona central, per bones terres de conreu i per la ramaderia, i el poblament es concentraria, pues, en xiquetetes elevacions, en les vessants, pròximes a aquestes terres aprofitables, profitoses, i en aquest sentit el castell podria entendre's com un assentament de pas, com un lloc de vigilància, més bé com un fortí, una talaia, el seu lloc, o sea, baixar contínuament des de dalt del castell a conrear la terra i tornar a pujar no és factible, això no li entra a ningú. Segurament fora un lloc on tinguera una presència ocasional, temporal, de persones defenent, protegint el territori, administrant el territori, un territori molt ric, amb molt potencial. Encara que, com dic, pues, l'ocupació, la falta de restes arquitectòniques impossibilita definir el tamany, no? No només el tamany, les característiques del castell, com he dit abans. Hauria estat bé trobar alguns d'aquests materials en el seu lloc, en la casa, en el magatzem, us parlaria de per a què van ser utilitzats, segurament haguerien aparegut més complets, més sencers, però lamentablement no és el cas. És un fenomen que es produeix en la immensa
la immensa majoria de jaciments on ha hagut una ocupació posterior. De fet, vivim en els temps, en una cultura, no? En el nostre grau de civilització, que és el més destructiu de tota la història. Perquè per a construir les nostres cases, perforem la terra, creem fonaments. Les cases de l'antiguitat no tenien fonaments. Construïen les cases damunt dels desperdicis de les cases anteriors. Per tant, però les remenejaven i ho barrejaven tot i per supost que destruïen les estructures que sobreixien de terra. I en quant a estructures, el que ha aparegut en el castell són, a més del palau, doncs algunes viviendes islàmiques, tot medieval, endavant. A canvi d'aquesta dèbil ocupació, el castell es troba en una posició privilegiada, domina visualment tota la Foia, els ports de muntanya, els accessos a la Foia, i en quant a material, com heu vist, el material ceràmic que ens parla de totes aquestes coses, és un material molt dispers, està descontextualitzat, és a dir, no està trobat en el lloc que li correspondria, on es va trencar, on es va abandonar el fragment, i molt fragmentat. No vos imagineu quan, perquè vos he parlat de very best. N'hi ha fragments, n'hi ha molts més fragments, per supost, però ni jo sabria dir el que són. Dins d'aquesta ceràmica, hi ha ceràmica fina, decorada, llisa, gris, fragments d'àmfores, peces amb llarga perduració en el temps, però altres que sí que podríem datar i que es concentren, precisament per això que es poden datar, es concentren en moments molt avançats del segle III, quan arriben ja romans, i sobretot durant el segle II i primera abans de Crist, per tant, durant la romanització i convivim amb les primeres ceràmiques itàliques que arriben a aquestes terres. Les importacions de les que vore parlar també indiquen una arribada un poc tardana, però una arribada, d'àmfores binàries i de la vaixella que s'utilitzava per a consumir aquest vi i per a cuinar i alimentar-se romans. De fet, encara que no han aparegut, els romans, l'alimentació dels romans era distinta a les ibers. Per exemple, els romans tenen cassoles i morters. Els ibers no tenen ni morters ni cassoles, perquè cuinarien d'altra forma. Encara que al castell no han aparegut ninguna de les dues coses, de les dues formes. Aquestes ceràmiques romanes, com dic, no tant serien de ceràmiques que portarien els soldats. Mira el castell, i es quedarien en el castell, en les seues vaixelles, sinó que segurament foren els propis ibers que comerciarien amb ells i aquests materials anirien circulant d'un lloc a altre i per això puntualment es deixen caure a un lloc tan elevat com és el castell. També hi ha ceràmiques no soles de l'època republicana, sinó també altimperial, les xilates de les que he parlat, que arriben fins al segle I després de Crist. Per tant, és un poblament que s'iniciaria dèbilment al segle IV, que es concentra al segle III i sobretot al segon i primer, i que perduraria a l'època romana, potser fins al segle mitjans del segle I després de Crist. Potser la moneda romana podria datar-se un poc després, perquè les monedes tarden un temps en circular, no? I encara que s'hagi emès en els anys 40 o 50 després de Crist, així ha pogut arribar a temps després. En definitiva, la cultura material, els fragments de ceràmica ens parlen de la història, del que va poder passar, encara que no ens acompanyin altres dates, altres informacions, altres testimonis. Les empremtes materials de la cultura ibèrica al castell i castellà són ceràmiques, però afortunadament la ceràmica és un instrument que després de dècades d'estudi ens pot parlar i dir moltes coses d'esta cultura antiga. Moltes gràcies. Jo dic jo que... És que no... De l'època ibèrica. De l'època ibèrica no. El camí de l'ermita d'Ibi, castell. Ja està. Cuidados.
Però el que vas fer tu era tot allà de la falla, allà és anterior. No és prehistòric. Igual com la falla de la Perera. La falla de la Perera. La Perera anterior, no? La falla de la Perera. Jo crec que sí que fa falta... O sigui, veus el coll que té una muntada de jaciments, però el coll té 150 anys que està estudiant arqueològicament. El territori, hi ha un museu que té més de 60 anys en arqueòlegs que han anat i hi ha molts estudis. Així no hi ha, no n'ha hagut mai. Els anys, això ho dic, perquè si és per falta d'algun apassionat d'estos que a voltes dedica la vida a escarbar per tots els raconets, o és perquè realment no han hagut més poblaments? Perquè un rodal tan gran i diguem que les mateixes condicions geogràfiques que pugui haver en la zona de Vinalopó o del Coll, que climatològicament i teòricament hi havia aigua, és un poc estrany que no hi hagi més jaciments. Moltes vegades, a més de l'atzar, té un joc molt important el que existeix com una figura pionera, una figura senyera. I això és el que em venia a acabar abans. Era el Vinalopó, José María Soler, va ser fonamental. Jo he excavat en Cabezo Redondo i quan són les jornades de portes obertes, tota Villena va a veure Cabezo Redondo. És una figura que va faltar ja molts anys, però va generar una inquietud i un coneixement. És que si no ho coneixes, no ho pots valorar. L'èxit de les excavacions en el castell no és només que ara tinguem un castell, aquesta falla que tenim tan molt bonic, però no només això, és el llibre que va així, que és una ferramenta per a que gent mos conega i que faci entrar al castell en aquest circuit d'investigació. Aquesta és la grandesa d'aquest projecte, que va acabar amb una publicació, va acabar en un part com Déu mana, en totes les seues, es van complir tots els... En canvi, i tornant a lo de la figura, en el Vilalopó va estar José María Soler i en el Coll, ja en els anys 30, estava Camil Vicedo, director d'un museu que ja existia. En el Coll ja tenia un museu arqueològic en els anys 30 i en els anys 20 també, que va vindre així a Castalla i que publica en un article de l'any 40 i pico que va anar a la casa d'un dels senyors que va escarbar en el castell. I ja dia que mal ho havien fet aquests senyors que havien... És a dir, ja hi ha una persona amb una sensibilitat pròpia del 2015 en el Coll. Quan així hi havia aficionats del poble que segurament, sense mala intenció, però a fi de comptes, escarbar és destruir. En la carrera ens estudien que l'arqueologia, un jaciment arqueològic és un llibre que tu vas passant les pàgines i van destruint-se. No pots llegir, no pots tornar a darrere. Si tu el llibre te'l llitges arrencant fulles, no pots tornar després, no te'l pot contar ningú. I això és el que van fer aquestes persones, fent forall i fent escarbant. I en conclusió, així no n'hi ha... És possible que fora un... El fet de no haver una figura senyera, d'un erudit local amb la suficient potència o força o influència, com en aquests territoris que estan al nostre costat, Llobregat, en Alacant, José María Soler o Camil Vicedo, fa que d'alguna manera s'hagi quedat un poc la cosa... No és tancada, perquè molts hem fet esforços per anar... Però un poc... Però jo crec que hi ha moltes coses per descobrir, moltíssimes, i molt de patejar. El que jo estava fent, quan vaig fer la tesina, vaig estar un any sencer, no, vaig estar dos o tres anys patejant. A Sant Adoní, el parc d'Ibi, i quan vaig arribar a Tibi vaig dir, què passa ja de fi? Perquè no. I així, el que sí que he de deberes és que tota la zona de la Sant Adoní, el port de Vial de la Sant Adoní està a Sol i Xin, i allà tu no pots anar-te a viure al costat del Maimó, perquè és que es congela, és que allà no hi ha qui visca. A l'Ombria. A l'Ombria del Maimó no hi ha qui visca, això està més clar. Que en la part de l'oest de la Sol tenim més... La Serra d'Oni i l'Ombria. Exacte, o sigui, i després, o sigui, en la zona centre i tot això, el que passa és que la falla de Castalla està cultivada des de sempre. I, o sigui, hi ha jaciments neolítics que estan al costat de la Manjar,
de Verdaderne a Montonaes, que no els han vist. És que a Montonaes. Els jaciments de, en pla de totes les èpoques són els que més pateixen la relació agricultora del seu nom. En èpoques més antigues de l'agricultura i en èpoques més modernes de l'autopista. L'autopista de la indústria. Les jaciments en certa altura són els que d'alguna manera poden conservar-se en el cas de conservar-se. Exacte. Enric, jo vull dir-te una cosa. Abans has dit, perquè ara ho has tornat a dir, que als anys 30 es varen trobar una gent aficionada, va començar a fer forats al castell i es van trobar coses, que són els dibuixos que tu ens has mostrat. I has dit que només tenim referència d'això per fotos. I això, vull dir, no fa tants anys, és als anys 30. I qui té això? Camil Vicedo conta, sí, és curiós, perquè hi ha un article que conta que ve a Castella, no se sap, algú l'informa, i diu que les visita en la casa d'un d'ells, col·locado sobre unes tables de madera. I no se sap res més. Segurament part d'això, bueno, segurament no, part d'aixòs materials estan en l'església parroquial. Però, sí, les que hi ha d'allí són del castell. Però no serien tots, perquè els que hi ha en les fotografies, en la iglesia parroquial hi ha ceràmica losa d'ada i ceràmica medieval. A veure, això ho van portar a una casa de la carrer Major, tot el que van trobar d'allà. És que bueno, estaven en amo en una de les cases del carrer. I a estos en guerra, al final de la guerra, els van tancar a la presó, que excavaven. I tenien tot el material en la senyoreta o el senyoret. I el senyoret va dir, ah sí, és tot això que vull jo. I van agarrar, quan això ens va contar a vosaltres, el que va excavar, que van agarrar tres carros, i van tirar tots aquests 3 dies, 3 carros, van tenir que fer 4 viatges, i se van endur cavall cap a les altres piletes, ho van colgar. Però ells estan en la presó. O sigui, ells estan en la presó, i mentre estan en la presó, el senyor de Barabal i ho va tirar. Però no estaria en la presó per haver escarabat. No esperem tant, eh? No són tan revolucionaris, eh? Sí, i tu també s'has fet escarabat. I no s'ha pogut averiguar això. Sí, si sabem que on està. Però això s'ha llaurat, No, no s'ha llaurat. Té damunt 80 o 100 camions de terra. És el triangle que hi ha entre la careta Espiletes i el camí que baixa cap a la Marjal. Només passar el temps que hi ha, cap a la Marisol, hi ha un triangle que no és de ningú, allí no li està cultivat mai. Doncs això, jo ho he conegut molt més baixet, o sigui, ara té, doncs, no sé, els camions de terra. Ahir han tirat molt vicio. Clar, que això es pot agarrar i escalar. Però a veure, com si se sap que s'està allí, com... Bueno, estic fent una pregunta que me la puc respondre jo. Com, per part de l'Ajuntament, vull dir-te, no hi ha aquesta mínima, no sé... Hi ha una cosa que Enric ha dit, que és falta de sensibilitat des de fa 100 anys. A veure, les coses que hi havia més senceres, que hi havia moltes, i les coses bones, les més antiques, de ceràmica ibèrica, ceràmica hi havia ceràmiques de set negres i de vancella i tot això, que hi ha tot això, les pedres polides, tot això, va desaparèixer. I ens van dir que va vindre gent de Alacant i ho va comprar. I allí que quedava, doncs testes dels que t'han contat allí, entonces, això, que a vosaltres sí que és molt interessant, però clar, la gent no. I hi ha que pensar també que les troballes arqueològiques, la seva raó de ser, el seu sentit, és trobar-les en el seu lloc, contextualitzades. En una casa on en el sol de la casa es troben estinalles. En un magatzem on es troben... Fora d'això, és catxarreria. I jo soc el primer que li agradaria ficar mà a les terreres d'eixes, com a catxarrero que soc. I m'agradaria ser catxarrero, però entenc que el valor arqueològic d'aquest material, que m'agradaria molt que s'estudiara, però suposo que sí, i estudiar-lo jo també, és molt inferior. I que segurament no crec que complementara molt més el que ja... La idea que ja n'hi ha, que em consta que van ser unes excavacions. Ara, si tu, quan excaven el castell de Castellà, no s'encontraria in situ, no només
les possibles vivendes ibèriques, sinó anteriors. Clar. Anteriors n'hi haurien, de la dada del bronze n'hi ha, perquè n'hi ha contornades de ceràmica a la dada del bronze. O sigui, quan arriben en l'època mora, musulmana, el que fan és desescombrar el castell, i on t'encontres la majoria dels primers ceràmics del castell, se t'encontres amb la vessant, que dona cap a... cap al depòsit. I ahir t'encontres la ceràmica ibèrica, la ceràmica de l'edat del bronze, musulmana, te n'encontres de totes. Però per què? Perquè te descombren, perquè n'hi ha un moment en què està tot colmatat, i si hem de construir una muralla hem de buidar. Perquè si no... Recolonitzarien el terreny. Nivellaria. Nivellaria, però tota la resta... Més coses. No, jo volia comentar que simplement en relació del que esteu parlant de les excavacions, al coll és evident que hi havia un poblat molt important, la Serreta, no? Més d'un. He parlat d'un, però n'hi ha més d'un. Com demostra el plom aquell que es va descobrir, el plom d'Esmer, no? Que no s'ha xifrat ni res. L'escriptura ibèrica es pot llegir, però no es pot entendre. Què és un informe? El què? L'escriptura? No. L'escriptura és escriptura greco-ibèrica. Però no s'ha desxifrat el plom. No. Ni aixe ni ningú, no? Si llegiu en internet que l'ibèric es pot llegir, és de veres, es pot llegir. Però no se sap el que vol dir. Es pot llegir perquè els ibers van aprendre l'alfabet fenici. I coneixem, i el paper grec, i coneixem els símbols, però no sabem el que diuen. Fa falta la pedra roseta. Una cosa que estiga trilingüe. I una d'aquestes tres llengües la conegam. Però fins que no aparega, tot el més és quarto mil·lenni. I en quines cultures van tindre contacte per a introduir el torn i... i totes aquestes fenicis, no? En l'edat del bronze arriben fenicis, en el segle VIII i sobretot en el VII abans de Crist hi ha fenicis des del sud de la península fins al guardamar, estan arribant fenicis i comerciant, buscant matèries primeres i comerciant els indígenes que vivien ací i els indígenes van incorporant aquesta tecnologia a poc a poc, igual com l'ús del ferro. O inclús l'arquitectura quadrangular. Abans dels fenicis, ací es feien cabanyes circulars. Una cosa tan bàsica va ser molt groserament parlant, perquè n'hi ha molts matisos i un especialista en aquest camp segurament podria dir que m'equivoque, però groserament és així. Per nosaltres. Sí. És una gran avanç, la ceràmica tomb. De fet, els ibers abandonen total, o sigui, tenia una infiníssima producció de ceràmica a mà, en època la hi ha, existeix, però és un 0,3%. La resta, tot, fins a la ceràmica de cuina, que són olles, cremaes, que es posen a coure, també és a torn. Tot és a torn. I mai més serà a mà. Bé, sí, a la mitja... Després torna a res. Les ceràmiques... Com a anècdota, les ceràmiques vernissades en roig que heu vist, les sigil·lates, inclús en l'actualitat, no se sap com fer-les. No es poden reproduir. Els romans ho van fer fa 2.000 anys i pot imitar la ceràmica ibèrica, però ni el vernís negre ni la sigil·lata es pot fer com la feien els romans. En la cura que tindrien aquestes persones decantant l'argila una vegada i altra vegada i altra vegada per obtindre la matèria primera i ficar-les en el pot. No, no s'ha aconseguit. Els antius eren antius, però no eren tontos. Una altra frase de... Ni molt bé. La pirària. Els enterraments i llocs es feien en un mes funerari, no? Això era altra conferència, perquè no... No, a mi em frustra fer una xerrada i no parlar de morts. Sí, clar. En farem una altra de morts. Va com ho va dir, però jo entenia que el negre de la moda és que no hi ha ciment d'Alacant, no podria ser tan interessant. No, perquè no ha aparegut cap resta. La cultura ibèrica és cremadora. És cremadora. I és una costum que també aprèn dels semites, dels fenicis. Després d'ells i abans d'ells, s'inhumava la gent que moria, s'enterrava. Els ibers es cremen. Però després guarden les cendres
En los sitios cerámicos, ¿no? Sí, he utilitzat, ahir vaig tindre un xicotet dilema, perquè en la meva publicació en castellà jo utilitzo treballs d'arqueòlegs castellanoparlants que les, la majoria de cacharros les diu tinajas o tinajitas. De fet, una tinajita o tinajilla és una tinaja de menys de 30 centímetres d'altura. Ese era el criteri, però és que n'hi ha que adoptar un criteri. I clar, jo no sabia com traduir tinajita, tinajilla, perquè tinalla, això crec que no, està, no és normatiu. O podia triar gerra, que gerra a mi em ve a la ment una cosa que tinc una ansa. És que no és exacte aquesta traducció. Entonces, traductors, ja pel Congrés del 2004 ho mirava. I vaig tindre que optar per urna, però en castellà jo no utilitzo mai la paraula urna, perquè urna té una connotació funerària. Però volia que entenguereu urnes com tinajets, com catxarrets, com vasos tancats. No, era un forat negre que vaig trobar i no sabia com dir en valencià. Però no és funerari, no, no hi ha ningú tipus de treball funerari en castellà. Tampoc en hi he sentit, perquè dalt dels cims no hi ha necròpolis. Vols dir que les necròpolis estarien baix del vall? Sempre. Sempre. Sempre, les necròpolis sempre estan en vessants i en valls, prop de cursos d'aigua, de llit de comunicació. En el cas d'haver un poblament gran, de que haguera assistit un gran poble ibèric al cim del castell, la necròpolis estaria allà baix. En avall. Sempre a la vista. Control visual, simbòlic. Sí, la Serreta està molt... Sí. La Serreta està en la Castellera, està el poble i després la població. Exacte. La Serreta està ja com comença la costera, però a les portes de la ciutat. També prop de la via d'accés de la ciutat, perquè en l'antiguitat interessava que hi haguera una certa connexió. Tampoc les necròpolis tenien la connotació que té en l'actualitat. Eren llocs visitables i la mort s'entenia d'altra forma. Però això és altra conferència. És molt tard. Molt bé. Sí, 7 de maig hi ha una conferència.